Bon dia, som el grup format per l'Ariadna, que és la... La productora, la Núria, que és la maquetista, i la Clàudia, que és la programadora, i jo, la Raquel, que soc la... la historiadora. Nosaltres vam escollir d'una llista aquest museu, que és el Museu de Mozart, que està a les afores de la ciutat de Praga, Petramska, i ara us ensenyarem... Bueno, ara començarem posant el vídeo en el qual doncs, parlem sobre la història del museu que va tenir des dels seus inicis. I aquest és el robot principal, que és el robot que fa el recorregut. Aquest robot l'únic que fa és seguir la línia i li he posat un temps. Llavors, durant aquest temps, seguirà la línia fins que pararà, girarà i tornarà fins a la porta, fins a detectar el color verd i pararà. I llavors hi ha un segon robot que està aquí dintre que en detectar el robot passar per aquí, el sensor ultrasònic el detectarà, encendrà aquestes llums i es sonarà una música. El que passa és que sona molt fluixeta. Llavors s'haurà de silenci. Ara el detecta, encén les llums. Para un parell de segons, a la volta. Ara sí. Torna, detecta el verd i para. Ara sí. Molt bé.